Però, sobretot, sí que n'hi ha una de les històries que mos parla de com seríem. Que diu així, diu, no com tots. I vos comença a dir, hi havia una vegada, en una ciutat amb edificis molt alts. Esta història que se queda no com tots. I diu, els gossos, mireu, els gossos s'afanyen i estaven molt ocupats. Unos per allí, uns altres per allà, uns altres per aquí, uns altres per acá. I estos jugant a futbol, mira. Ocupats en la feina i ocupats per a jugar. Neven. També naveguen. Monten guàrdia, si no... Inclús fan excursions. Clar, excursions. I no hi ha cap distinció, tots són iguals. Però un moment, fixeu-vos, no trobeu que n'hi ha algú que és diferent, que no camina de la mateixa manera? En aquest carrer tan ple de gent, una gosseta marca un ritme diferent. Salut, amic. Diu, si tots volen per ahí, ella vola arran de terra. Si estos juguen al futbol, ella troba ficar una cistella. Diu, és molt trist, la música violí, però aquesta gosseta no troba el seu lloc així. Mira, i aleshores diu, és cert, faig un gran esforç per ser igual que tots, però ella és diferent. I aleshores, tota trista i soleta, i en un sospir ha fet la maleta. Passant a l'hivern, a la primavera, a l'estiu, a la tardor. Dins del fons de l'oceà, o per el cim d'una muntanya, allà, fins que va arribar a un lloc que li cridaven Doggywood. Xica, Doggywood, una cosa molt rara, Doggywood. I clar, camina que caminaràs, allà no poder més, i al final ha trobat un lloc express. Mireu, ja no, sí, Salvador, això no pot ser. Amb tantes gossos com ella, segur que els trobarà prou bé. I clar, mireu, aquí, en la cistella, tots cap ací, tots cap allà, en limusines, en Doggywood, mireu, tots volant. Però un moment, fixeu-vos. N'hi ha algú que camina diferent? Un gos diferent sense patir gaire, va tranquil·lament, xiulant al seu aire. I clar, es va mirar i diu, ai, però tu què fas que no fas el que estan fent tots els demés? Tu també et trobes supermala, que sí? I diu, d'això res. Perquè jo soc d'aquesta manera, però a mi m'encanta ser així. I diu, ai, aquest gos té un muntó de raó. És molt evident que no n'hi ha res de mal en ser diferent. Clar. I diu, després de pensar-se un moment, em va agarrar la maleta i deia que se'n va anar. Es va acomiadar, li va dir adeu, digue-li adeu. Adeu, diu-li adeu. Adeu, adeu. I se'n va anar volant. I va tornar inclús a la seva ciutat. I conforme van arribar, els gossos s'afanen, estaven molt ocupats, però dient contents, mireu qui ha tornat. La gosseta que havia tornat. Un vaco, sí, amiga. I tots, ei, que has tornat! T'havien tirat a faltar! I l'havien agarrat la gosseta, l'havien tirat cap amunt, cap avall, cap amunt, cap avall. I va dir, però, d'on és així? I diu, de recórrer el món i mirar que ser diferent no està tan malament. I aleshores, a poc, tots els gossets anaven canviant-se en cosetes, uno posant-se ulleres, posant-se un suèter diferent, estenxant-la, tots gossos salsitxa, sí. Gossos salsitxa. I mireu, inclús tots també sabien anar diferent, mireu, n'hi havia alguns que era un pallasset fent malabars. Había un perrito caliente. El perrito caliente, ¿quién era? El perrito caliente, todos, míralo, el perrito caliente. También tenían uno que feia de indi, que estava per així fent d'indi. I havia una altra que era una abella, mireu, una abella, la vegeu? Un gos
superhéroe. Un superhéroe, ¿on era? Sí, o no. ¿On és el superhéroe? Aquí no, este no era. Qui era? Este? No. El drac. No, ah, este. El superhéroe també. I clar, i lo que mos diuen, Uno que que tu, fa de fruta. uno que fa de fruta, on és el de fruta? Jo. Ese? Este? Ese. Parece sempre un fruter, molt bé. I clar, i mos conviden Uno a que que es como vosaltres mateixos també podeu ser Y diferents uno que es un coco. i brillareu com tots ells. Però mireu esta pàgina, és que no sé si mostrar-la. És que, ai, és que està, mireu esta pàgina, és que, ai. És que ja estaven a punt de fer-se un beset, mireu. I es diu que conte contat aquesta història ja s'ha acabat.